Bona tarda. Moltes gràcies per la invitació. Em dic Alicia Fornés, estic al CBC, a la UAB, i voldria explicar quines són les tècniques de visió per computador que fem servir per reconèixer, per analitzar, per classificar diferents documents històrics. Apago la càmera perquè crec que farà nosa. Abans de començar, voldria fer 5 cèntims del que és el Centre de Visió per Computador. Som més de 100 persones treballant en aquesta disciplina, que és una subdisciplina de la intel·ligència artificial, on el que estem intentant és fer que les màquines aprenguin a veure, aprenguin a llegir, en el nostre cas. Som diferents àrees, però en el grup d'anàlisi de documents som més de 20 persones treballant amb això. I les diferents àrees inclouen des de lectura de documents de text, lectura de documents impresos, documents manuscrits antics, anàlisi de partitures musicals o fins i tot llegir text en escenes reals, com ho teniu aquí a dalt a l'esquerra. Deixeu-me que primer faci una introducció per després explicar diferents sistemes de lectura, un exemple d'un projecte i després ja anem cap a on veiem el futur d'aquest camp. Tots sabem que en els arxius hi ha una gran quantitat d'informació. Segons Europeana, hi ha un 10% digitalitzat. Per tant, encara queda un 90% que encara no està digitalitzat i molt menys transcrit ni accessible via internet. Per tant, sabem que tenim certs punts importants com és la preservació, l'emmagatzematge i l'accessibilitat. I precisament donada la quantitat d'informació que hi ha encara, és per això que és important fer recerca en eines, en algoritmes que ajudin en aquesta tasca. Què és una imatge per un ordinador? Un ordinador veu una imatge d'un document escanejat i el veu com una matriu de píxels. I cada un d'aquests píxels té un valor numèric, més alt o més baix, segons la intensitat de la llum quan s'escaneja. Llavors, per un ordinador el que tenim és precisament un munt de números. I precisament això és el que fa que un algoritme després, analitzant aquests números, pugui interpretar el que és. Però ja veieu la dificultat que té una màquina per llegir aquest tipus de documentació. Una de les tècniques que podem tenir és les tècniques que s'encarreguen que la imatge sigui més bona de llegir. A l'esquerra tenim un exemple d'un document en microfilm, l'original ja s'ha perdut, i òbviament és molt mal de llegir. Llavors hi ha tècniques que el que intenten és suavitzar totes aquestes taques o problemes d'il·luminació a fi que sigui més bo de llegir. També existeixen tècniques per analitzar l'estructura del document. Aquí dalt, per exemple, el que tenim és una imatge d'un tros d'un document en el que detectem quins són els diferents blocs de text, quines són les línies, quines són les paraules, o aquí a la imatge de la dreta podríem també tenir aquesta separació entre text i gràfics. La segona tasca, que és la que teniu al mig, que és la més típica, és la de reconeixement. Tenim un tros d'una imatge amb text i el que voldríem és la seva transcripció. I el que teniu aquí baix és una tècnica anomenada Word o Symbol Spotting, que el que ens permet és seleccionar una paraula o un símbol que volem cercar i llavors el sistema cerca a dins la col·lecció de documents aquestes altres zones on apareix aquesta mateixa paraula. També podríem tenir tècniques d'identificació de l'escriptor o de verificació en el que tenim són diferents estils manuscrits, ja sigui de text o ja sigui de gràfics, i el que hem de mirar és si s'assemblen o no s'assemblen, si són el mateix o si hem de classificar tota una col·lecció per diferents mans. En el cas de la datació passa ben igual que teniu aquí baix diferents firmes del Richard Nixon i veiem com va evolucionant al llarg del temps. El mateix ens passa a nosaltres, no escrivim igual quan tenim 10 anys, quan en tenim 20 o quan en tenim 50. Anem ara al que són els sistemes de lectura. Ja ens enfoquem en la part de lectura. Què és un OCR? Això ho heu sentit moltes vegades, sobretot associat a escàners. És precisament aquest sistema que transforma una imatge on hi ha text, que l'haurem escanejat, en un arxiu editable, com sigui un TXT o un Microsoft Word.
Llavors, el que fa el sistema és anar i llegir aquests valors numèrics d'aquesta matriu de píxels i acabar traient aquest sistema. Però les coses canvien quan estem parlant de text manuscrit. Per què? Perquè cada un de nosaltres escriu d'una manera diferent i això fa que la forma de cada una de les lletres sigui diferent. Aquí teniu 3 exemples d'aquí baix de la paraula forest i, òbviament, cada una d'elles està escrita a l'estil de l'escriptor. I també tenim el típic problema, que és el de la segmentació, que és, per exemple, aquí teniu la paraula minimum i costa saber quan acaba i quan comença cada una de les lletres, quan acaba la M i comença la U. Per tant, el sistema el que necessita és aprendre aquests estils. És a dir, abans es feien servir unes tècniques anomenades Hidden Markov Models, d'aquí varen passar a el que eren els Neural Networks i ara tot el que estem fent servir és Deep Learning, que és aprenentatge profund, i al final tot es basa en el mateix, és ensenyar a la màquina a fer una determinada tasca. Per tant, en aquest cas, a la màquina se li podrien donar molts exemples de paraules que diuen forest, per exemple, i en tots casos la transcripció ha de ser justament aquesta i, per tant, el sistema aprèn que tot això són variacions de la mateixa paraula. Si això ho duem més cap a el que és la cerca, podríem acabar veient que totes aquestes paraules que tenim a l'esquerra a nivell d'imatge tenen una correspondència a la part de la dreta. Per tant, el que ha de fer la màquina és posar en correspondència el que és la imatge, els píxels, amb el que és el text que hauria de ser la seva transcripció. Això també ho podríem fer de cara a lectura, per tant, podríem anar llegint parts d'aquesta imatge d'esquerra a dreta i a partir d'aquí tindríem unes tècniques, que en aquest cas també són de Deep Learning, en aquest cas són VLSTMs, i el que fan és aprendre a llegir aquests trossets com si passéssim de la lletra d'esquerra a dreta llegint una línia i al final anant traient cada un dels caràcters que anem llegint. Fixeu-vos que en tot això el que estem fent és fer que la màquina aprengui quina és l'aparença visual, els píxels a la imatge, i per tant, quina és la seva corresponent transcripció, una P, una A, una G. Però què passa quan tenim alfabets que no coneixem? Aquí la cosa ja es complica. Aquí en concret el que tenim és un projecte en col·laboració amb la Universitat d'Uppsala, a Suècia, en el que tenim documents xifrats. És a dir, estem parlant de documents secrets que tenien el seu propi sistema de codificació i en molts casos cada un d'ells tenia el seu propi alfabet. Llavors, en aquests casos, les tècniques de transcripció ja és més difícil que aprenguin a llegir això perquè precisament ens falten dades per aprendre. Què fem en aquest cas? Doncs bàsicament treballem amb l'aparença visual de cada un dels símbols. Per exemple, agafem, aquí teniu a l'esquerra un exemple d'una imatge d'una pàgina, analitzem cada un dels símbols, els segmentem, els agrupem, que és el clustering, per similitud, i al final cada un d'ells acaba tenint una transcripció. I és d'aquesta manera que podem anar transcrivint, això és un símbol tipus 1, això és un símbol tipus 2, això és un símbol tipus 3, i acabem transcrivint el que hi ha allà. Després és feina del criptoanalista acabar rompent aquest codi per acabar traient quin era el missatge que hi havia davall. I per fer això està bé fer els algoritmes, però també és important acabar sent eines que poden ser utilitzades per experts. I en aquest cas el que vàrem fer va ser crear una pàgina web on a dins hi ha tot un motor amb la part de visió per computador que precisament fa totes aquestes tasques, a fi que al final l'usuari pugui emprar tot això per qualsevol document que pugi. Què passa, però, en el cas de documents gràfics, com per exemple el cas de partitures musicals? Aquí l'objectiu és exactament igual que en el de la transcripció de text, però aquí el que tenim és que en lloc de caràcters d'un alfabet, el que tenim són els símbols musicals. Tenim aquí que el que fem és que passem d'una imatge d'una partitura, de fet n'hi ha moltes, només a l'arxiu del Liceu n'hi ha més de 600 peces, perquè això són una animalada de pàgines, i en lloc de fer-ho a mà, estaria bé que la màquina aprengués a llegir això per acabar traient un fitxer, si és un Word en el cas del text, doncs aquí tindríem un fitxer musical, un MEI, un Music XML o un MIDI, per exemple. I nosaltres aquí el que fem també són xarxes que s'encarreguen d'agafar
els píxels d'entrada de la imatge i acabar traient una sortida que pugui ser escoltada o editada amb un programa, com per exemple podria fer el Finale, per exemple. Una altra línia en la que vàrem estar treballant amb el Departament de Musicologia de la UAB era precisament en fer un sistema de lectura de rotlles de pianola, que encara n'hi ha moltes. De fet, a Espanya s'estima que n'hi ha més de 10.000, i estaria bé tenir precisament una còpia, i no només la còpia, sinó també crear aquest arxiu sonor com un MIDI per poder-la sentir. En aquest cas, fixeu-vos que el sistema no està llegint caràcters ni està llegint símbols musicals, sinó que en aquest cas el sistema el que està fent és llegir aquests foradets que tenim precisament en el rotlle de pianola. Al final el que tenim és una màquina que aprèn a fer una tasca que nosaltres li ensenyem. Anem ara a mostrar alguns exemples de sistemes multimodals. En el cas de documents de diaris, sabem que hi ha combinació de text i imatges. Llavors, el que també estem treballant és en sistemes que combinen aquestes dues modalitats de cara a fer classificacions, per exemple, per estils. Per exemple, aquest és més d'esports, o aquest és més polític, o aquest és més de successos. Llavors, per exemple, en aquest cas el que fem és que el sistema aprèn quin és el text associat a imatges a fi que tot això pugui anar dins un sistema comú que ens acabi dient aquesta imatge que parla de la Catedral de Barcelona té a veure també amb aquesta imatge que tenim d'aquest dibuix de la Catedral de Barcelona. I donat que ja estem treballant amb sistemes multimodals, una de les línies que tenim és la descripció automàtica de fotografies. Hi ha molts arxius de fotografies arreu del món i una de les coses que ens pot interessar és que el sistema automàticament pugui fer una petita descripció del que es veu en aquesta imatge i per tant això ajuda després a poder fer cerques. En aquest cas tenim una sèrie d'exemples d'imatges de fotografies antigues i quin és el text que genera el sistema automàticament. Com funciona això? Això ve de les típiques tècniques de traducció en el que hi ha una modalitat d'entrada que és un idioma, el gat negre en aquest cas, i el sistema acaba traient quina és la traducció a un altre idioma, com en aquest cas el de Black Cat a l'anglès. Llavors tenim un codificador que llegeix l'entrada i un decodificador que treu la sortida. I això precisament ho fem per fer la transcripció, la descripció de les fotografies antigues. Tenim uns píxels d'una fotografia d'entrada i de sortida el que li demanem és que ens digui què és el que està veient. Tot això es fa, òbviament, amb xarxes neuronals, Convolutional Neural Networks, Recurrent Neural Networks, tot això són eines de Deep Learning, d'aprenentatge profund. I amb això el que vull dir és que el sistema ha d'anar aprenent, ha de veure moltes imatges i ha de veure quina és l'esperada descripció d'aquestes imatges per poder aprendre a, ostres, si veig això en aquesta imatge, llavors he d'escriure això a la descripció. Estem parlant de sistemes d'aprenentatge. Actualment estem precisament aprenent a descriure la imatge. Però què falta? Faltaria donar-li un punt d'intel·ligència a l'hora de la descripció. Per exemple, amb aquestes dues imatges el que tenim és precisament el text en vermell. És a dir, és una sala amb unes taules i unes cadires o és una tenda. Què ens agradaria? Ens agradaria, i precisament és per això que estem ara tirant en aquesta direcció, intentar donar-li una mica més d'intel·ligència en el que ens està descrivint amb entitats pròpies una mica més la part semàntica del que és. És que això és precisament d'un vaixell que es diu Ciudad de Buenos Aires o precisament aquesta tenda és de tal companyia, de Bucks Brothers. També una altra tasca que pot aprendre a fer la màquina és precisament pintar, és a dir, tenim fotografies antigues i els encolorim. Aquí teniu una sèrie d'exemples amb quin és el resultat. Igual que abans, necessita són sistemes d'aprenentatge. Per tant, al final el que tenim és que hi ha un cert aprenentatge de la màquina per interpretar cada un d'aquests grisos per posar-li el color associat. Una altra de les tasques que també es pot fer és detectar objectes
dins fotografies. Aquí a la dreta tenim un exemple on estàs detectant que si això és una persona, que això és un no sé què, això és un quantos. I a baix també tindríem un altre exemple de és que la màquina aprèn a detectar cares. I llavors a partir d'aquí podríem fer una cerca, podríem passar-li una imatge d'una cara i podríem dir pots mirar si en aquesta col·lecció hi ha altres fotografies on surti aquesta persona. Finalment, també una altra tasca que podem fer és la datació. És a dir, el sistema aprèn a estimar quan és que aquesta fotografia es va fer. I aquí teniu tot un exemple de fotografies que es van datant i, òbviament, el sistema va aprenent quines són les particularitats de cada una de les fotografies per intentar després estimar, donades unes fotografies. Imaginem que tenim una col·lecció nova de fotografies, poder fer una datació automàtica, més o menys, estimar de quina època és. Finalment, una altra cosa que podríem fer és intentar extreure les metadades de les imatges, perquè m'agradaria classificar-les per tipologia. Per exemple, aquí a l'esquerra tenim què és el que el sistema diria. És a dir, això és una fotografia, on hi ha un cavall, on hi ha unes persones a dalt, o aquí baix tindríem que és que això sembla que és una fotografia on hi ha gent practicant arts marcials o karate. Llavors, al final, totes aquestes etiquetes es podrien associar automàticament. Que hi ha errors? Hi pot haver errors. Fixeu-vos que la màquina també va dient a la dreta el tant per cent de com de segur està que aquesta categoria s'associa en aquesta imatge. És igual que en un Google, quan cerquem alguna cosa, al principi apareixen les pàgines que són més probables i a mesura anem baixant i baixant, anem veient altres que la probabilitat és més baixa. I d'aquí ben igual. Finalment, tots aquests algoritmes es poden emprar per ajuntar les col·leccions i fer cerques dins col·leccions. Això és una demo que tenim, que ara per temes de temps no faré servir, però és una demo que tenim on podem veure tot un fons documental de fotografies que estan agrupades i podem navegar per elles. Anem a veure ara un exemple d'un projecte concret que tenim des de fa una sèrie d'anys que precisament va sobre la creació d'una xarxa social històrica, un Facebook històric. Quina és la idea? La idea és que nosaltres extraiem tota la informació de les persones que hi ha en diferents documents demogràfics. A partir d'aquí, cream cada un d'aquests enllaços, quina és la vinculació, aquestes dues persones es varen casar, aquesta altra persona és filla de, i a partir d'aquí cream tota aquesta xarxa social. I això, òbviament, va avançant al llarg del temps perquè tenim documents de diferents èpoques, per tant, podríem anar seguint la vida d'una persona. En aquest document apareix que va néixer, en aquest altre document es va casar, en aquest altre va morir, i a partir d'aquí anem creant aquesta traça, aquest live-logging de la vida d'aquesta persona. I tot això ho fem, extraiem la informació, fem tot el linkatge semàntic i a partir d'aquí tot això ens serveix per fer analítica de dades. Tenim un browser, tenim una aplicació web per poder visualitzar tota aquesta informació i al final el que tenim és que tot això permet visualitzar la informació que està ficada dins aquesta base de dades. Com tenim el sistema? El sistema consisteix en tota una primera part de transcripció automàtica, capturem les imatges, traiem cada una de les línies de text, cada una de les columnes, apliquem tècniques de lectura i de semàntica del document i a partir d'aquí extraiem que això és un nom, que això és un carrer, que això és un ofici, que això és una data i a partir d'aquí creuem tota aquesta informació, són tècniques de record linkage, per acabar creant aquesta xarxa social històrica. Fixeu-vos que aquí és important la qualitat de les dades. Òbviament, la màquina no és un 100% efectiva i fa errors. És per això que tenim tècniques de crowdsourcing, plataformes web de crowdsourcing, i en tenim d'altres de game sourcing, que és la versió gamificada, és a dir, són els mini videojocs que creem per dispositius mòbils, perquè d'una forma més amena l'usuari pugui anar validant si el que ha llegit l'ordinador està bé o malament. Fixeu-vos lo important que és llegir correctament un cognom, perquè si llegim malament un cognom, després tots els enllaços que hi ha amb l'altra gent estarien incorrectes. I en aquest cas, precisament el que necessitem és que la màquina aprengui a llegir, però fixeu-vos que ja he comentat abans que era important que sabéssim quin era el nom, el cognom. Per tant, en aquest cas nosaltres tenim algoritmes
que el que fan és aprendre quina és la categoria semàntica del text que es va llegint. En aquest cas, tenim una xarxa, que és la que tenim allà a la dreta, que el que fa és aprendre que normalment després d'un nom hi ha un cognom i després hi ha quin és l'ofici i després quin era el lloc on vivia, en aquest cas, i llavors a partir d'aquí el que va fent és aplicar aquesta informació de categoria de llenguatges per precisament millorar el sistema de reconeixement. Finalment, tot això, de fet aquí a la web podeu veure un vídeo, que tampoc mostraré per temes de temps, on el que tenim és que entra un document, en aquest cas són registres d'esposalles de la Catedral de Barcelona, on cada un dels paràgrafs hi ha informació d'una parella que es va casar, d'on venien i en què treballava el marit, quins eren els pares, i a partir d'aquí el que fa el sistema és intentar reconèixer el que hi ha dins. Fixeu-vos que aquí l'objectiu és emplenar uns formularis per crear una base de dades. Aquí tenim la part blava del marit, la part rosa de la dona, bastant intuïtiu. Llavors, a partir d'aquí el que fa el sistema és anar llegint cada una de les paraules i anar emplenant aquests formularis. A nivell de videojoc, què tenim? Que totes aquestes paraules que es van llegint, tenim dos videojocs, un que diu totes aquestes paraules són iguals, per tant, l'usuari va dient sí, totes aquestes diuen Ferrer, o totes aquestes diuen Joan, o totes aquestes diuen Miquel, i després tenim un altre videojoc, que és el que teniu en color verd a l'esquerra, que és el que ens ajuda a dir sí, aquí de veritat diu Ferrer, no diu Ferrer. Llavors, precisament, amb aquesta combinació d'aquests dos videojocs, fem que la validació de les dades sigui més amena. De fet, tenim els jocs disponibles al Google Play i a partir d'aquests minijocs fem que la gent, d'una forma més divertida, ens ajudi a validar que el que està llegint la màquina és correcte. I com he dit abans, tenim una plataforma d'explotació que el que fa és permetre que, d'una forma semblant a com navegam a Facebook, puguem veure tota la informació. On vivien, l'arbre genealògic, una de les coses que també tenim són enllaços a la Wikipedia, és que aquesta persona era famosa i té una entrada a la Wikipedia, poden fer clic cap aquí, poden veure també dades agregades a nivell demogràfics, quins eren els noms més freqüents, hi ha l'opció de pujar fotografies i fixeu-vos que al final tot això pot servir tant pels experts per fer estudis genealògics o de mobilitat, per exemple, o com un ciutadà que li fa ganes veure quins eren els seus avantpassats i què feien, o fins i tot això obrir les portes a turisme cultural, per què no? Hi ha de fet una empresa a Catalunya que fa això, és a dir, busca quins són els nostres avantpassats, on vivien i ens fan un tour per visitar l'escola on anava, la catedral o l'església on es va casar i per tant tenim totes aquestes possibilitats a partir de l'explotació d'aquestes dades. Fixeu-vos, però, que també és important recordar que no només els arxius tenen dades. En aquest cas hi ha molta gent que a casa seva té també en alguna capsa, en algun armari, documentació de la seva família. Per tant, una de les coses que estan habilitades en aquesta plataforma precisament és això. És a dir, nosaltres creem l'arbre genealògic a partir dels documents demogràfics, però la gent té la possibilitat de pujar fotografies i associar-les a cada una de les persones. Per tant, al final, entre tots, estem contribuint a que la base de dades sigui més gran i estigui enriquida. Cap a on anem? És a dir, cap a on voldríem anar? Hi ha una iniciativa que es diu Time Machine a Europa. Precisament aquesta iniciativa agrupa més de 400 socis entre institucions i grups de recerca, d'universitats i companyies de més de 30 països. El que es vol fer és molt ambiciós. Es vol crear una màquina del temps, un simulador de tot el que és l'Europa d'aquests dos darrers 2.000 anys. I precisament el que es vol fer és extreure totes les dades d'on sigui, ja poden ser documents o poden ser planers d'arquitectura o escultures, per acabar creant, un cop tot això està enllaçat, tota una gran base de dades, perquè ens entenguem, i a partir d'aquí puguem fer visualitzacions i explotació de les dades. Aquest simulador virtual de vaig a fer un viatge en el temps. Tot això va néixer
amb la creació de la màquina del temps de Venècia, que precisament tot això va sortir del Frederick Kaplan a Switzerland, que és qui està liderant aquest projecte, i es van dedicar a agafar tota la informació que hi havia a Venècia per creuar-la i al final acabar fent tots uns visualitzadors. Com he dit abans, fixeu-vos que aquí hi ha diferents disciplines, tota la part de digitalització, tota la part de visió per computador per extreure les dades, tota la part d'intel·ligència artificial i de data mining, de big data analytics per connectar totes aquestes dades i tota la part de visualització. De fet, hi ha empreses de videojocs com Ubisoft precisament en els consorcis per fer totes unes visualitzacions en 3D. I nosaltres què voldríem? Nosaltres voldríem precisament entre tots, perquè a Catalunya entre l'administració pública que ja està a dins, entre totes les diferents universitats, precisament les diferents companyies que també han indicat l'interès i, òbviament, no podem oblidar els ciutadans, entre tots, aquesta quàdruple hèlix, intentar fer exactament el mateix a Catalunya. Llavors, és una cosa que estem començant a arrencar. Ara amb la pandèmia la cosa ha estat una mica més difícil de coordinar, però sí que és una cosa que ens agradaria fer entre tots i que ja estem començant entre tots a fer passes cap aquí. I fins aquí. Moltes gràcies per l'atenció.